Ma mare era molt beata. A mi m'apunten a la OGE. I passa el temps i un bon dia se'n ve el tio José Montiel i en nombra delegat del Front de Joventuts. Hasta que un dia tinc un enfrontament en el vicari i a la Sant de Manquidra l'alcalde. I em diu: Vicente, per favor, en la iglesia mos tenim que portar bé. No tingues discussions en el vicari. Hasta que recibís una carta del movimiento que em diu que anàrem a l'Ajuntament tal dia per nombrar-nos guàrdies de Franco. Jo no vaig i a partir d'ahir m'ho deixen i no vull saber res de política hasta que ve el primer aplec en l'Algar. Va estar molt bé, la Guàrdia Civil per tots els puestos en les metralletes, no va passar res, van tindre un acte molt bonic, molt participatiu. Ai Ramon, ai Ramon, ai Ramon, com està el món? Ai Ramon, ai Ramon, ai Ramon, com està el món? I després d'aquest acte, als pocs dies, parlant amb el meu cunyat i jo, el meu cunyat em diu: vols que mos apuntem al PSPB, PSOE? Al PSPB, entonces no era PSOE. Nosaltres primer busquem pel PSPB gent de la Nucia, gent de Callosa, gent d'Altea, van tindre visites per mi importants, va vindre Manolo Gramont, va vindre Vicent Soler i va vindre Alfons Cucó. Sobre això, nosaltres per darrere anàvem manejant-nos. Vam portar a Vicent Andrés Estellers a Callosa, a Tàrbena, a l'Alfàs, a la Nucia, i ho trobàvem fet. I com jo formava part del Comitè Nacional del PSPB, em diuen: tu tens que anar. I vaig anar. Allí es va fusionar el Partit Socialista del País Valencià, el PSP i el PSOE. I vaig dir: no Joan Lerma. Josep Lluís Albinyana. Molt bé. Total, comencem a fer les executives comarcals del PSOE. Fer les executives comarcals en vez de secretari general comarcal i membre del Comitè Nacional. Entonces comença a fer els contactes entre president de la Diputació, president de la Generalitat, i ahir comencem a pensar en les segones eleccions locals. Un poble ple de llum i cants. País Valencià és un crit al vent, ple de força i llibertat. Jo antes havia sigut concejal en l'alcalde comunista. Tornen dos concejals de València que havia enviat el cordó de la UCD, diuen: lo millor que podem fer és entregar el terreno de l'Algar, han fet els pous damunt de sacos, al Ministeri. I Robert, que no, vam. I al final aconseguim que no s'aprova. Després venen les eleccions locals i jo a poc temps recibim una carta a Travolta del Ministeri d'Obres Públiques directament a Callosa, que per favor entregaren els terrenos perquè així estaria més ben administrat i mos llevava mal de caps. Jo pense el que pense, sent alcalde, convenç a Paco el Peix, que era del PP, i a Juanito Vamos, que era del PC, i en el ple no s'aprova que no. Els terrenos són de l'Ajuntament i se'ls queda a l'Ajuntament.
ja havia començat jo les reunions com a concejal de cultura en els músics vells perquè acompanyaren els educandos de Paco Canterer per eixir en festes, perquè ells a soles eren poquets i massa jovenets. Em vaig convèncer els de Callosa, va vindre també Batista de Bolulla. La internacional. Sí, gent de la internacional. I van començar a fer la banda de música. Hi ha una cosa curiosa que em passa a mi, de les reunions que jo feia en el Juzgat de Pau, en els músics, havia invitat també a Sauret de la Sagristana i a Juanito Seguí. I anem un poc a casa, jo vivia a la Costera del Rubio, em diuen: Vicent, no cal fer el cap de la música. El poble de Callosa no vol música. Això no t'ho esperaves, eh? De Salvador Seguí? No. Juanito Seguí. Juanito Seguí... Que va ser president després. Just. I ho va fer bé. Aquestes dues persones em van dir això, però jo no vaig fer cas, jo cabut. I vaig fer la banda de música. Tornant a la música, la porta a l'escola del convent. Estava Paco Crisanto, primer president, Juan José Tassa, primer secretari, i gent molt vàlida, que gràcies a ells es va fer. Però l'escola convent comença a tindre problemes i me'n torno d'anar a veure el Messias. Aleluia, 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 aleluia. Felipe Fuster. I li dic: Felipe, podries fer-nos un altre favor? I no. Podries deixar-nos el sòtano del Baix del Sabadell? Per què? Per la música. Sí, home, sense problemes. M'ho va deixar i ahir va continuar la música fins que vaig comprar la casa del tio Chavalilles al carrer Cellesos i van fer la Casa Cultura. Fins que en quidra don Javier i em dona la casa del carrer Sant Francesc i a partir d'ahir la música, quan tenim que inaugurar la casa, ja ve Joan Lerma, el president de la Generalitat, que havia ajudat molt a fer-la, a inaugurar-la. I la música ja es queda ahí definitivament. Regidor de Cultura vaig emprendre la música, vaig emprendre la normalització dels carrers, motivant a la gent que s'atrevia a vindre. Vaig emprendre la recuperació de danses. Quan jo soc consellal, ho m'aprenc i anem a quasi tots els balladors vells a fer-los un homenatge i a ballar-los. I poquet a poquet, aquesta joventut, que és la clau en la política, motivar a la gent, aquesta joventut és la que després fa les danses de Sant Jaume. Cada 25 de juliol, la nit de Sant Jaume, a les 12 en punt de la nit, la plaça del poble de Callosa d'en Sarrià congrega balladors i balladores de les tradicionals danses. La tradició es manté des de principis del segle passat. Pocs són els pobles de la nostra comunitat que conserven aquesta tradició des de tant de temps. La resta de les nostres terres ballen danses, diguem-ne, de concert, i esta és una dansa que tot el poble participa. I han recuperat la indumentària que tradicionalment vestien els balladors i les balladores de les danses a principis del segle passat. L'actriu catalana Núria Feliu assisteix cada any la nit de Sant Jaume al poble de Callosa d'en Sarrià per seguir de prop les danses. No és la primera volta, sinó que he vingut ja fa anys. I a més, en soc balladora també. És una dansa participativa. Les danses de Sant Jaume, en què participa tot el poble de Callosa d'en Sarrià, s'acabaran demà a la nit. S'havia abandonat tant Sant Jaume
que les festes de Sant Jaume, les majorals i cap de danses, havien de ser les reines de les festes de moros. Quan jo vaig entrar de consellal, vaig dir que nanai. Les festes de Sant Jaume fora el que deia la tradició. La festa del fadrí. La festa del fadrí. I no tenia ni iglesia ni res, era la festa del fadrí. Però la festa de Sant Jaume té el seu apogeu, l'Ajuntament s'obri de part en part per tot el món, no tancar com antes. Torna la correguda del gall. Hi ha una cosa que no han lograt de les tradicions, que tu millor no la saps. L'escampilla. L'escampilla, Adolfo Salvao posa, i José Portugal, pare, el té, segons em va dir, és un d'això de fusta i en un altre, en un barrot, li pegues com si fora el béisbol i el que ja no sé és el premi per la distància. Però totes les festes del poble, la vespre, solien tindre la dolçaina o dos guitarres per fer festa en el carrer. I anàvem quasi tots els veïns, tradicionalment. És igual que això sí que ho he conegut jo, les Sant Rocaes i Sant Llorenç. Sant Rocaes se'n feia en l'Algar i en Callosa. I Sant Llorenç se'n feia en Mosmall. Però d'aixes dos, mare de Déu. I festes grans. Bueno, l'Helena Urasova, la culpa, per dir-ho d'alguna forma, la va tindre Salvador Seguí. I dic donar-li la culpa i la glòria. Salvador Seguí, jo l'havia vist diverses voltes, havíem parlat, això, i al final se'n ve un dia, diu, estic fent un festival de música clàssica. Clàssica d'òpera. Jo dic, per mi no hi ha ningú problema. Jo m'aprenem. I ell mos porta a Helena Urasova com a catalitzadora del festival líric. A Estellers estem parlant. A Sant Andrés d'Estellers. Sí. No només a Callosa, a l'Alfàs i a la Nucia. Per què? Perquè per mi era una figura que s'inicia de lo normal. I nosaltres fèiem sopaetes i convidaven algun membre de la cultura. També van portar Enric Valor. Enric Valor, l'ambició de l'ex, el van portar i el home ballava en un peu de felicitat. I Sant Torrent va vindre perquè algú me ho va insinuar, com li diuen el líder d'Owix, me ho va insinuar i jo sense ningú problema. Després ha vingut
el sifoner, diverses voltes. El sifoner després me n'anaven a sopar perquè ell tenia en aquelles fetges un bon amic que encara és un bon amic de nosaltres, que no viu ara en Pedreguer, ara viu en Xàbia. De Pedreguer a la Xara han fet una carretera per anar als pedregueros a veure la carnissera. Després hi ha hagut una altra persona clau, que també me s'havia oblidat, és que són tants, Timó. Pere Maria Ors i Bosch. Quan estaven fundant el PSPB, van anar 7 o 8 voltes al palau que té en Benidorm, antes d'entrar a Benidorm. I allí mos contava de tot. Este senyor era el més ric de Benidorm i l'Alfàs tenia un muntó de terra per Sueca. Van anar a comanar-li en companyia de Jaume Pastor l'escut heràldic de Callosa, que com bé diu Adolf Salvà en el seu llibre, no sap per quina regla de 3 Callosa tenia l'escut folclòric que tenia. Mos diu a Jaume i a mi, diu, és que jo, i el 23F com l'ha viscut? Calla, calla. Però que res, me'n vaig eixir a tirar la basura, vaig baixar baix, em vaig anar a pegar una passeig per la plaça l'Ajuntament. I em veig 7 o 8 camions de basura i mira estos camions. I resulta que no eren camions, eren estanques. Això t'ho vaig comentar, no? ¡Al suelo! ¡Al suelo todo el mundo! ¡Al suelo! ¿No podemos emitir? A mi, quan em fan diputat, em fan president del Patronat de Turisme i em fan president del Consorci d'Aules de la Marina Baixa i president del Consorci de Bomberos. En l'Àulia, demanem l'Àulia i tots els jefes del Consorci, aunque no foren presidents, s'oposen. Callosa té concedit 2,9 i no li en poden donar més. I me'n venim Paco i jo, Paco a casa, i a mi les tripes me se rebolicaven. Com pot ser que nosaltres, que tenim l'Àulia, no tinguem dret a més Àulia? Doncs això s'ha acabat. La primera decisió va ser eixir el món del Consorci. Per què volíem nosaltres el Consorci si quan ens feia falta no el teníem? Va a pleno i ho aprovem. I un parell de mesos després d'aprovar-ho, el president de la Diputació em diu que volen anar tots els alcaldes de la comarca a parlar en tu, Callosa. Veies quan et prepares una cita. Jo sols contra tots. I qui eren els presidents de Recs que ja estaven m'emprenent nosaltres a Comunitat General de Regants. Dic, em passa això i això. I quan t'apleguen els alcaldes comencen a demanar-me a mi, jo dic, mireu, ahí estan els presidents de Recs, demaneu els presidents de Recs. I els presidents de Recs es van posar fort i l'únic alcalde que ens va apoyar va ser el d'Altea, perquè tenia els mateixos interessos que nosaltres. Total, que se'n van anar i nosaltres vam seguir treballant. Tots els recs, bueno, vaig tindre algun donador que fer, no vaig dir noms perquè no val la pena, 3 o 4 donadors que fer, en la conca de l'Algar i un parell en la conca de Guadalajara. Micalet García, sin treballador, fue al ayuntamiento, faena pidió, y per la influencia de un concejal, va querer la plaça de municipal. Seguim nosaltres treballant i uno diu, i per què no entrem en contacte amb Rafael Cuchú? Rafael Cuchú havia sigut director general d'obres hidràuliques d'Espanya en l'època de la dictadura. I doncs que direm-lo, manegem els fils
logrem parlar en ell i ve. Ve no a Callosa, ve a Sant Joan. I anem a Sant Joan al Ciri i mos diu, no, esteu enganyats. El Consorcio no vol res amb vosaltres. El Consorcio només vol posar una tuberia i emportar-se tota l'àvia de l'hogar. I això em va rebolicar a mi i al resto dels llauradors. Pues a por todas. I seguim treballant-ho, fent les reunions, els dies de Sant Jaume, les danses ballant i nosaltres dalt, en el saló de plenos, avançant la comunitat general de regants. I antes d'aquesta encara pense, i per què no usuaris també? Si nosaltres també volem aula. Vam posar general de regants i usuaris. I les bobos del Consorcio, representants entonces, si no mos hagueren picat, possiblement la comunitat no hauria estat feta. Però bé, van propiciar i ha sigut de lo més important per la història del poble. I faig una cosa que molta gent no la sap. Comença en les jornades hídriques. Eren unes jornades que, per mig de Manolo Cerdà, que estava en la Diputació i era un lumbrera, encara és, ara escriu llibres, m'assessora, li demana jo i diu, molts catedràtics vols? Jo dic, jo voldria de diferents parts del món. Els tindràs. I portem catedràtics de Marroc, d'Israel, dels Units, de França i d'Itàlia. I el dels Estats Units, en el primer col·loqui diu, perquè els de Benidorm venien que hi havia que buidar l'aqüífero perquè s'omplira quan ploguera. I diu, no ho consentiu. En Irta, una serra de Castelló, un aqüífero que tenien, el van sobreexplotar i la capa que sellava l'aqüífero es va badar i ja no van tornar a poder aprofitar l'aigua. Exactament el mateix va passar en Callosa, en la Renyinosa. Vaig posar el mando de alcalde, el apoyo del president de la Comunitat General de Regants, Juanito Berenguer, i de José Vidal, un gran secretari de la comunitat, sense no saber com fer. Van ser elegits per la OTAN com a projecte renovable, o sigui, que continuaria. I per nosaltres va estar molt bé. Va ser quan vaig emprendre això, el Museu de l'Auia, que el Museu de l'Auia acabava de fer tot el programa de l'Hogar. Que depende del tu garrofer, ploraràs, ploraràs, però al fi et casaràs, amb mi ploraràs, ploraràs, però al fi et casaràs. Això era un mataero vell, i d'aquest mataero vell, quan l'ofra va fent-se massa pesar, aconseguís altra volta una subvenció i en compte de tirar-ho tot, faig l'edifici de l'escola infantil, que per supost s'ha quedat xicoteta. Però aquesta escola infantil municipal va ser una vegada més una de les primeres de la comarca. També vam aconseguir després fer el centre de salut i aconseguir el col·legi Mirambó. El Jesús de les monges no té dentetes, la Mare Maria li fa la sopeta.
i l'ando si me'n voleu dar, que la nit és curta i mon hem d'anar al peu de la serra a fer el sopar, rebrere tes cuentes trolls de mar. El van aconseguir de la Diputació de la Generalitat. Per cert, va vindre president de la Generalitat i de la Diputació inaugural. Van ser el primer poble en aconseguir un projecte d'un poliesportiu obert. I per nosaltres, en aquelles fetges, l'any 1991, va ser algo especial. I la falta de cultura deportiva feia que el que més m'il·lusionava era veure com alçàvem, que ho vaig demanar, les porteries de baloncesto per poder aprofitar i jugar al futbito o al balonmano també. O sigui, que s'ha utilitzat per tots els deports oberts. Allí viu un estudiant que vol festejar-se l'estat, no l'ha pogut enganyar. Ai, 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 no l'ha pogut enganyar, ni en diners ni en parauleta. I una nit ho va intentar, i una nit ho va intentar, disfressar-se de monjeta. El vaig conèixer de Rapafuig. Vaig convidar a Jesús Huguet a vindre, és un dels membres del Consell de Cultura. Che, que tu no saps que hi ha un personatge d'ací, de lo més famós que n'hi ha? Un personatge que té estàtues, Juan Bautista Berenguer Ronda. Va néixer en Callosa, final de 1700, i se'n va anar a València. Va portar, segons Jesús, el Nyespro a Europa i va fer estudis científics de la taronja. Un parc en València que li van dedicar a sa mare, el parc de Ronda, que ell va voler que li dedicaren a sa mare. I va dir, com és possible que en Callosa no tingueu ningú monument i ningú homenatge a aquesta persona tan important en l'agricultura valenciana? Alfons Cucó va ser el que m'agara en un comitè nacional perquè no apoyara els germans Garcés. I Alfons Cucó, molt format, molt intel·ligent, però era de la família del PSPB. I entonces els Garcés venien d'una altra família socialista que no era el PSPB. Què passa en Alfons Cucó en un comitè de Benicàssim? Que em diu, pensa-ho antes de apoyar a Vicent Garcés. Per què? Perquè ell vol el socialisme de Gaddafi. Jo no vaig fer cas, però jo estava on estava. Però que el manosejar-te és un dogma que tenen tots els que estan en política vius. Això era per puntualitzar. Que les maniobres en política hi ha influències de família. A mi m'han calfat el cap en el Comitè Nacional perquè no apoyara a l'assessor de Salvador Allende, que tu no saps què ha sigut. El seu germà eren els germans Garcés, que en els aplecs d'Abril, son pare, que era director de banda música, mos va tocar Campanades d'Amor en Castelló. Que nosaltres vam anar a Castelló perquè hi era l'aplec del 25 d'abril. Per cert, em van punxar les rodes. 3 rodes. Però bé, van vindre al final. Tinc un mànec de 3 pams i mig, tinc un mànec de 3 pams i mig, tinc un mànec per fer-me una xà, per si un cas m'envien a acabar. I sobre l'amic de Xile, quan van fer la fusió, van portar a la viuda i a la filla. I allí vaig tenir jo el gust de conèixer-les, a més de que xerraré. Per mi,
les dones, tant la filla com la mare, que es mereixia Salvador Allende. Rodolfo Llopis, vaig parlar en un tal Signes de Tàrbena, que era l'home de confiança de Rodolfo del PASOK, que era el Partit Socialista vell, des que venien de França, de l'exili. Aquell home em va dir tot el de Rodolfo Llopis, que vaig decidir convidar a la família. I van vindre tots els càrrecs del partit. Alguns dels càrrecs que venien del PSOE de dins d'Espanya no els va agradar massa i em van criticar: a quin sant mos has fet vindre i este home que ja ve. Jo vaig ser molt orgullós, van omplir la xarà i després me'n van anar a les escoles que havia fet son pare. Ha tingut una bona relació amb el fill, molt bona, perquè jo en el pare no vaig tindre la sort d'aplegar a conèixer-lo. Sé on va néixer, i ho puc dir, al costat de l'església, carrer Església número 2. Ahí estava el quartel primer que es va fer de la Guàrdia Civil. I son pare era Guàrdia Civil. Ell vaig dir de l'altre costat, però era Guàrdia Civil. Pepe Tono, se'n va anar a casa un civil a demanar-li la filla, cosa que fan els padrins, i sa mare li contesta: Pepe Tono, no pot ser, que la meua filla és jove i no té el seu menester. Hi ha dos personatges que s'obvia en la història, com si no devien existir. Uno era Rodolfo Llopis i l'altre era Josep Renau Berenguer. Rodolfo Llopis era socialista i Josep Renau Berenguer era comunista acèrrim. I com em trobo en aquesta revista un tio que presumia de ser el valencià més perfecte, perquè havia nascut en València. Son pare era de Castelló i sa mare d'Alacant. I quan diu de Callosa d'en Sarrià, a mi me se va obrir el cor, que volia que vinguera. Un tio que havia treballat per la UNESCO, per la ONU, un tio que havia fet murals i fotomuntatge. I l'home, quan el van cridar, perquè el Liceu Climent em va donar el telèfon d'ell i vaig parlar amb ell, «Txea, el poble de ma mare, claro que vull anar». Se'n va vindre, ell i les dos germanes, les dos filles de la Callosina. L'home una nit xerrant, perquè va estar 4 o 5 dies, una nit xerrant en ell i en els germans, però sobretot ell, perquè era el que portava la veu cantant. I mos diu: jo sóc el que em va encarregar en la República de portar les quadros i les obres del Museu del Prado a València, perquè la guerra no es desferen. Jo era el director general de Cultura, el que després ha sigut Ministeri de Cultura. Ell era, valorant-ho en lo d'ara, ministre de Cultura. I lo guapet, per mi, és que a part del que ens va contar del camp de concentració que va tindre que passar en el sud de França, és quan el van enviar el govern a París a buscar a Picasso. I per què volia parlar en Picasso? Perquè estava enviat pel govern perquè fera el quadre del Guernica. I m'emociona quan penso en el Guernica. I el tio diu que se'n va anar a París en avió i quan va plegar a l'ambaixada li van dir: vas a tal puesto, te alquiles roba bé, un traje, unes sabates de tafilet,
uns guants de pell de no sé què. I a la Sant Demà aniràs i ho tornaràs. Vaig anar, ho vaig alquilar i me'n vaig anar per a l'ambaixada, ben vestidet, i m'envia, em va dir el carrer, però jo no me'n recorde. El carrer tal i tal, número tal, i se'n va per allí. Se'n va per allí, aplega allí i diu, això és impossible. Busca una cabina i crida per telèfon a l'ambaixada. Xiquets, en el número allò és un tugurió, allí no... Que sí, que és allí, home. Què faig? Entra, pregunta, i quan entre, em vaig a la barra i li pregunte, perdone, Pablo Picasso, i sent de l'altra punta que hi havia 3 persones, Josep, soc Pau. I se'n va anar per allí, parlant en valencià, tot bé. Diu, no és que han vingut estos 2 valencians que sempre que venen a París a portar taronges em porten una caixeta de paloma. La qüestió és que em vaig assentar, una paloma, una altra paloma, el guant de taquifilet al final va reballar, el traje va reballar. I així es va acomanar el Guernica. Em veure despuntar el major lluminar en la nit més dichosa. Els ocellets cantar a festejar-lo va amb sa veu melindrosa. Bonico és algo impensable al Guernica, però bonico també era la sensibilitat que tenien. Els 2 que estaven en Pau eren 2 camionistes de pego que portaven taronges a París. Després van parlar de la seva situació, ell preferia estar en Alemanya Oriental, allí el tractaven com un rei, en Moscou també, en Mèxic també, i en Estats Units també. I ell va fer diversos murals per la ONU i per la UNESCO. Els més importants que té la UNESCO es va fer en aquelles fetges. I ahir, d'alguna forma, jo poc temps va deixar de ser regidor i quan vaig intentar localitzar-lo, quan ja era jo alcalde, estava en Alemanya. Ja no va vindre, a poc temps va faltar. Vaig parlar amb ell, molt bé, i si no s'havia mort, havia tornat a vindre a Callós. Això en relació a Picasso. 2 camionistes de pego En una caixeta de paloma, que cada volta que pujaven li la portaven a Pau. I dar-nos alegria. La penya la Comilona i és una penya molt gran, que s'ha format d'uns quants homes que per cert són molt formats. El més alt el secretari, el cobrador és un home i el president té una cara que pareix un boticari. El president té una cara que pareix un boticari. Que agut, que divertició més gran. Que agut,
calvari d'este poble criminal. Diuen que sóc un borratxo, eixos de got i punyal. Si visquera en el convent i vestit de senyoret, per molt borratxo que fora guardaríeu bé el secret. Per molt borratxo que fora guardaríeu bé el secret. Che, que gust, quina diversió més gran. Che, que gust, que m'esteu matant.